En este cas ha sigut un canvi de denominació d'un carrer dels barris que n'hi ha, en este cas n'hi ha quatre, després d'un estudi i un expedient en el que s'ha donat compliment a la llei de memòria històrica en la Pobla. És una llei del 2007, de final del 2007, que per no tindre voluntat no s'ha aplicat fins avui. Nosaltres hem tingut el convenciment i l'obligació de dur-la a terme i així ho hem fet. En este cas és un carrer més simbòlic, n'hi ha altres també, i el nom per al qual s'ha canviat també ha sigut fruit de la participació, i vull destacar aquest aspecte, que els veïns han sigut els que en els mitjans que se'ls ha donat, tant electrònicament com presencialment, han triat la nova denominació, que fa al·lusió a la toponímia original d'aquest carrer, bueno, Camí de les Eres o Carrer de les Eres, perquè dalt, en la zona nord, era on estaven les Eres en aquest poble.